Tessègnia us ofereix aquest espai. Molt bona tarda i benvinguts una setmana més a la Comarcal, al programa on volem donar veu a tot allò que passi a casa nostra, al nostre territori. Avui comptarem amb Jordi Gomà, tècnic de turisme del Consell Comarcal del Baix Camp. Amb ell repassarem l'evolució de la marca turística Muntanyes de la Costa Daurada i algunes també de les activitats que s'hi ofereixen. En aquesta línia, la nostra companya Clara Marchiegui ens descobreix la ruta dels miradors del Baix Camp i també visitarem la festa de la Farigola de Prades de la mà de la Paula i la Mireia Jansà. Acabarem, com sempre, amb les millors imatges de la setmana. Abans de tot, però, anem a repassar algunes de les notícies més rellevants dels darrers dies en un format més breu. Dues persones veïns de Sabadell de 23 i 29 anys han mort en un accident de trànsit a la Nacional 420 després de precipitar-se per un desnivell al quilòmetre 846 d'aquesta via, el seu pas per Pradell de la Teixeta, al Priorat. L'avís s'ha produït poc després de 8:45 del matí d'aquest dilluns, tot i que l'accident podria haver-se produït hores abans. A més de les dues víctimes mortals, una tercera ocupant del vehicle ha resultat ferida crítica i ha estat traslladada en estat molt greu per l'helicòpter del 100, primer a l'Hospital Sant Joan de Reus i després al Joan 23 de Tarragona. A més, la supervivent hauria avisat als cossos d'emergència que hi hauria un quart ocupant en el vehicle, que hauria sortit projectat arran de la caiguda del cotxe pel barranc. Fins a primera hora de la tarda del dilluns, els bombers i Mossos han estat fent tasques de recerca, però la càmera tèrmica només ha trobat restes del cotxe sinistrat i altres materials. La investigació continua oberta per esclarir les causes del sinistre i no descarten que hi hagi un quart ocupant. Amb tot, apunten que només tenen contrastat que hi havia tres persones a l'interior del cotxe quan aquest va ser accidentat. Inaugurada la nova depuradora de Botarell. Té capacitat per tractar un cabdal de 326 metres cúbics al dia, el que equival a 2.000 habitants, i substitueix la que hi havia fins ara, que es va construir als anys 80 i que tenia capacitat per tractar 200 metres cúbics al dia, el que equival a 800 habitants. Per tant, l'increment del sanejament de les aigües és considerable, de manera que es garanteixen no només les necessitats actuals, sinó també les futures, tenint en compte que el municipi de Botarell ha doblat la població en els darrers 20 anys. A més, la nova instal·lació assegura una correcta eliminació del nitrogen i tracta l'excedent dels fangs, convertint-los en un subproducte per a l'ús agrari. Actualment, dels 28 municipis del Baix Camp, n'hi ha 18 que tenen depuradores, el que garanteix el sanejament de més del 97% de la població. Però n'hi ha 7 més de projectades. La que està més avançada és la de Vinyols i els Arcs, i les previstes són a Maspujols, Vilanova d'Escornalbou, Pratdip, les Irles, una urbanització de Riudecanyes, i Capafonts. L'Agència Catalana de l'Aigua i Aigües Industrials de Tarragona han presentat el pla d'ampliació de la producció d'aigua regenerada per a usos industrials al Camp de Tarragona. L'estació de regeneració d'aigua de Tarragona, Vilaseca i Salou és una planta impulsada per l'Agència Catalana de l'Aigua i explotada per l'empresa Aitassa des de fa 10 anys. L'estació rep les aigües residuals d'aquests municipis i les tracta per tal que pugui ser útil per a usos industrials. Actualment, aquesta planta té una capacitat per produir més de 6 hectòmetres cúbics, però es preveu ampliar-la en els propers 6 anys fins a arribar als 9 hectòmetres cúbics. L'aigua regenerada d'aquesta planta surt amb una qualitat adequada pels usos de polígons de Tarragona i d'aquesta manera les indústries no han d'utilitzar aigua que podrien ser aptes per a altres usos. Actualment, el 18% de l'aigua que utilitzen els polígons és regenerada per l'estació, però a través de la construcció d'una altra planta, Aitassa vol augmentar fins al 40% l'ús d'aquest recurs. Artesania, productes de proximitat, entitats de la vila i balls populars en un ple Riudecanyes de vida i de color en la 13a edició de la Fira Tastavert, que s'ha celebrat en un context de retorn a la normalitat i de bon temps. Enguany, i després de celebrar una votació popular, la Fira s'ha traslladat del dissabte abans al diumenge de Rams a l'últim cap de setmana de maig. L'edició ha girat al voltant de la temàtica del teatre i l'ambient ha estat molt enriquidor. La fira és entesa pels que l'organitzen i pels qui la visiten com una oportunitat de dinamitzar el poble, però també per connectar amb les poblacions properes. Recordem que aquesta celebració es dona després de 2 anys de gairebé aturada total per la pandèmia, una situació que ha estat molt complicada pels firaires, però que ara comencen a intentar oblidar. En definitiva, la vila de Riudecanyes ja torna a estar al peu del canó després de l'èxit de visitants en una nova edició de la seva ja consolidada Fira Tastavert. We'll be right back.
Doncs ja tornem a ser aquí. Com els deia a l'inici del programa, avui volem centrar la nostra mirada en la marca turística Muntanyes de la Costa Daurada, una marca creada ja fa una pila d'anys pel Consell Comarcal del Baix Camp per precisament posar en valor l'espai turístic que tenim a l'interior del nostre territori, ja que habitualment doncs, es parla del turisme de sol i platja. Avui volem parlar doncs, del turisme d'interior, del turisme de muntanya de casa nostra. Per parlar de tot plegat, tenim amb nosaltres el tècnic de turisme del Consell Comarcal del Baix Camp. Ell és en Jordi Gomà. Senyor Gomà, gràcies per venir fins a la comarca d'aquest dimecres. Gràcies a vosaltres. Ja fa una pila d'anys, com dèiem, que es va crear aquesta marca de les muntanyes de la Costa Daurada. Explica'ns una mica quin és l'origen de tot plegat i l'objectiu, perquè ja fa, com dèiem, ja fa una pila d'anys. Sí, de fet, vam registrar aquest nom l'any 2010, crec que va ser, sí. I la idea és, bàsicament, el que deies tu una mica, no? És posar en valor tot el que és el territori interior i muntanya del Baix Camp. Estem acostumats aquí doncs, a rebre un munt de turistes, milers i milers de turistes, el que és la línia de costa, però clar, aquesta és una destinació que té unes dinàmiques molt, molt pròpies, molt diferents al que són doncs, les altres propostes que fem nosaltres a l'interior. Llavors es va crear aquesta marca precisament doncs, per això, no? Per proposar una oferta diferent i per enriquir, a més, el que era l'oferta turística general de la comarca del Baix Camp, no? Doncs proposant això, que la gent que estigués a la costa, tota aquesta gent que arriba a la costa, conegués pues, la riquesa del patrimoni arquitectònic, del patrimoni natural, sobretot, del patrimoni gastronòmic, fins i tot, de lo que és aquesta zona tan... no tan desconeguda per la gent d'aquí, que també a vegades, sinó molt desconeguda per la gent d'arreu de Catalunya i ja de fora, doncs encara molt més. No? Entenc que el principal objectiu és que en lloc que es passessin 14-15 dies a la sorra de la platja, que alguns d'aquests dies no ens aprofitessin o aprofitin doncs, per descobrir una miqueta l'interior de casa nostra. Sí, de fet, el motiu, la voluntat és doble. Sí que hi ha la intenció d'agafar aquesta gent que va a la costa perquè coneguin l'interior i convertir-los en visitants d'aquesta part, però també de convertir el que és l'interior del Baix Camp en una destinació turística per si mateixa. Val? És a dir, al final el turisme és pernoctació i és despesa en el territori. Si nosaltres només agafem la gent que està a la costa, no tenim aquesta despesa. Clar, hi tenim cases de turisme rural, hotels, hostals, que necessiten doncs, gent que vingui expressament a passar uns dies a l'interior. Per tant, la marca el que vol és establir aquesta destinació turística per si, que mereix el viatge i l'estada per si, i a més, evidentment, oferir un complement a la gent que està a la costa i això, no? I una oferta molt variada i molt rica, no? que dona molt contingut a una estada més tranquil·la de sol i platja. No marxem d'aquest punt d'inici, d'aquest any 2010. Quina era la situació en aquell moment del teixit turístic de l'interior del Baix Camp, de les muntanyes de la Costa Daurada? En aquell moment, com s'organitzaven? Quines eines tenien per fer promoció enfront, diguem-ne, al gegant que suposa, com deies, el turisme de sol i platja a casa nostra? Bé, era una dificultat important fer-se veure davant de lo que és la destinació de sol i platja. Llavors, la proposta que hi havia llavors era certament disgregada. Val? Era cada municipi que feia les seves propostes humils, diguéssim, perquè les capacitats econòmiques d'estructura de personal que tenen aquests municipis d'interior, doncs, evidentment, no tenen absolutament res a veure amb els que tenen a la costa. Llavors, la visibilitat d'aquesta destinació era complicada. El que volíem amb la marca, precisament, és ajuntar entre tots i donar molta més visibilitat, molta més visió en aquests municipis d'interior i de muntanya. Llavors, a partir d'aquí sí que a través de diferents plans de foment turístic, de línies de subvencions, doncs vam anar creant infraestructura turística, val? Xarxes de camins, centres d'interpretació, propostes molt diverses. No? Vam crear la pàgina web, vam crear la marca, llavors a poc hem anat donant visibilitat a lo que és aquest territori. Com ha estat aquesta evolució? Perquè ja fa més d'una dècada, com dèiem, de la creació d'aquesta marca. Quina ha estat l'evolució i quines han sigut les línies principals de treball? Ja em deies aquestes subvencions, aquesta creació d'espais d'interpretació. Quines han sigut les principals apostes del Consell Comarcal per intentar, diguem-ne, que aquesta marca agafés cos? Sí. Nosaltres hem tingut, evidentment... Bueno,
La proposta o els recursos són molt importants. Nosaltres hem anat a buscar una línia estratègica bàsica, que és el tema de natura, no? Perquè al final són uns paisatges, una natura molt espectacular, la que tenim, no? Amb grans vistes, panoràmiques, boscos, cingles, després zones agràries, és a dir, molt ric en aquest sentit. Nosaltres hem agafat l'eix de la natura, diguéssim, i a partir d'aquí, bàsicament, hem centrat molt en temes de senderisme. Senderisme, BTT, perquè això, a més, et permet complementar-ho, doncs, amb visites a recursos patrimonials, històrics, a degustació de productes locals. Per tant, ens hem basat en això, en el paisatge, en l'espectacularitat del paisatge i en un tema d'un turisme actiu, no? Que a més de fer el turisme actiu, de fer la caminada, de fer la ruta en BTT o d'anar a escalar, doncs tu pots fer tota una sèrie de coses com anar a provar uns productes concrets locals, avellana, patata de Prades, mil històries que tenim per aquí, o fer visites a Escornobou, a Prades, a Pratdip. És una mica aquesta idea, no? A partir d'una línia de natura i de turisme actiu, pues oferir tot el que la comarca pot oferir. De fet, una d'aquestes rutes les veurem en la segona part del programa, amb aquesta ruta dels miradors que tenim aquí al Baix Camp. Però també entenc que això que ens expliques va relacionat una miqueta també amb l'esport, no? Amb intentar relacionar-ho, vehicular-ho amb el turisme esportiu, que no només queda a la costa en aquest cas, que també hi ha turisme d'interior. De fet, aquests dies tenim una marxa de cicloturista molt important aquí a casa nostra. Ha de ser, diguem-ne, un engranatge que funcioni sol, no? Sí, a més, el turisme esportiu, que és molt important i cada vegada més, i cada vegada més gent que accedeix al medi natural i als espais turístics, doncs, per fer-hi esport i per fer els seus reptes personals i tot això, doncs és una línia d'oferta turística que nosaltres intentem aprofitar, i el que fem és donar suport a accions com aquestes, pues curses que es fan, ultratrails, curses de bicicleta, i donem suport amb aquesta banda. Això hi és, però també és una altra de les nostres idees també és oferir el territori com un lloc on fer, no tant esport, o fer activitat més que res, val? I a partir d'aquí, doncs, que un pugui gaudir tranquil·lament, desconnectar del dia a dia, i això, viure la natura intensament, i conèixer el territori, la ruralitat, i al final conèixer també la història, el patrimoni, i una mica això, el dia a dia d'aquests municipis rurals i d'aquest món rural, també. És a dir, hi ha aquestes dues visions. I després d'anys de feina, arriba la pandèmia, que en un primer moment ho atura tot, però en aquest sentit, i sobretot en l'àmbit que estem parlant, ha facilitat certament les coses, oi? Una vegada s'han destensat, diguem-ne, el primer punx de la pandèmia, la gent ha buscat aquest espai natural, ha buscat aquests espais de desconnexió, espais oberts, i d'alguna manera, no sé si la marca se n'ha beneficiat. Ens n'hem beneficiat, sí, evidentment, perquè hi ha hagut un accés massiu als espais naturals, val? I al món rural. Te'n beneficies perquè al final la gent acaba venint i descobrint aquest territori i després tornarà, però també és veritat que ens hem trobat amb problemes de massificació, val? I llavors hem trobat en punts concrets on hi ha hagut problemes, doncs, aparcament, cotxes aparcats en llocs on no han d'estar aparcats, accions incíviques al medi natural, hi ha alguns problemes d'aquests. Això és una cosa que ha passat arreu de Catalunya, no ens ha passat només a nosaltres, però sí que és veritat que bueno, hi ha hagut aquestes dues coses, és a dir, un redescobriment de lo que és el propi territori, la pròpia comarca per part de la gent d'aquí, i això és molt important, perquè al final també, vull dir, si nosaltres fem turisme i fem infraestructura turística, és perquè vingui la gent de fora, però també perquè la gent del propi territori descobreixi i conegui a fons, doncs això, el seu territori. Doncs això, ens hem trobat, doncs, que sí, que està, per una banda està molt bé, i per una altra banda, doncs, amb algun problema de massificació, que a poc a poc i a través de noves idees que tenim i línies de treball mirarem d'anar ajustant, perquè sembla que aquest turisme interior i muntanya seguirà arribant com està arribant ara. Per tant, s'haurà d'anar regulant i ordenant una mica. I tot això, tota aquesta oferta de la que estem parlant, que engloba tota la comarca del Baix Camp, es recull a la pàgina web. Si ens la pots recordar exactament com és la pàgina web? Sí, és muntanyescostadaurada.cat.
En aquesta pàgina web el que puguem veure, Jordi, és oferta, diguem-ne, delimitada per als teus gustos, el grup, fins i tot si vols una escapada romàntica, una escapada en grup, el que deies tu, una escapada més activa, amb rutes de bicicleta, amb rutes de senderisme. L'objectiu és que allà s'hi pugui trobar absolutament tota l'oferta que hi ha arreu de la comarca. Sí. L'objectiu és segmentar una mica la proposta, és a dir, que cada un, segons els seus interessos, pugui buscar quina és l'oferta que més li interessa, i, per tant, és mostrar doncs, quina és tota la riquesa de propostes i la diversitat de propostes que ofereix la comarca. I alhora, també la idea, de fet, és ajudar les pròpies empreses de turisme, de turisme actiu, d'allotjament, a ajudar-los a que tinguin aquesta visibilitat i a que la gent els conegui també, i a través d'aquests paquets doncs, puguin fer les seves vendes turístiques, que al final, com a àrea de turisme del Consell Comarcal, el que hem de mirar és doncs, que la gent del territori, sigui les pròpies empreses del territori, les pròpies empreses turístiques, que siguin les que tirin del carro, que això voldrà dir que podran viure del negoci, no? Que és el que interessa. I sobretot evidenciar que hi ha turisme des d'Hospitalet fins a Prades, des de Cambrils fins a Pratí, que la comarca ens ofereix moltes possibilitats gràcies a... Sí, sí. La comarca és això. Tenim una, des d'una muntanya molt mediterrània, com la zona de les muntanyes de Vandellós o la Serra Llaveria, molta roca, molt cingle, i una muntanya més quasi més continental, com muntanyes de Prades. Després tenim la zona d'Horta. Vull dir, és una comarca molt rica a nivell de agroforestal, a nivell d'unitats de paisatge, és d'una gran riquesa, no? I per tant, val molt la pena conèixer-la i descobrir-la. Doncs Jordi Gomà, tècnic de turisme del Consell Comarcal del Baix Camp, gràcies per visitar-nos i per apropar-nos tota aquesta oferta turística que tenim ben a prop i que moltes vegades no la veiem perquè intentem anar més allà, però hem de gaudir del magnífic territori que tenim a casa nostra. Gràcies per venir fins a la comarcal i, com dèiem, a la segona part del programa anem a descobrir alguna d'aquestes activitats. Perfecte, moltes gràcies. I el que fem nosaltres ara és marxar uns moments de publicitat i tornem de seguida. Ja tornem a ser aquí i, com els deia fa uns moments durant l'entrevista, avui hem sortit a descobrir la Ruta dels Miradors, una de les propostes turístiques engegades pel Patronat de Turisme del Consell Comarcal del Baix Camp sota la marca Muntanyes de la Costa Daurada i que ens apropa la nostra companya Clara Marquiegui. Avui a la Comarcal hem sortit a conèixer la Ruta dels Miradors. Es tracta d'una iniciativa impulsada pel Consell Comarcal del Baix Camp que va demanar als diferents ajuntaments del territori que els proposessin punts estratègics i panoràmiques per poder instal·lar miradors i fer-hi una ruta que els connectés. A alguns s'hi pot arribar amb cotxe i en d'altres, en canvi, s'hi ha d'anar a peu. La primera parada la fem al Mirador d'Arbolí. Des d'aquesta vista panoràmica es pot contemplar un ampli mosaic agroforestal que està farcit de conreus típics mediterranis, com són els avellaners, les oliveres i els garrofers, però també de mates de pins i bosc mediterrani. També es poden observar alguns nuclis rurals, més concretament el Forja, ja que l'Aleixar i Vilaplana queden amagats rere el relleu muntanyós. També s'arriba a veure la costa, s'Alvira, el Cap de Salou i el Port de Tarragona. I fins i tot en dies clars s'arriba a veure el Delta de l'Ebre. El que més destaca d'aquest mirador, però, és la seva gran vista panoràmica des de la Serra de Llaveria fins al Montmell. La segona parada la fem al Mirador de Riudecols i des d'aquí podem veure el Montlló, el Puig Voltor, la Serra de Pradell... Aquest mirador es troba als afores del poble, al camí del Mas d'en Cabré. Les vistes són les d'un paisatge muntanyós, boscós, amb algunes clapes d'oliveres i avellaners. Un cop els ajuntaments van establir els punts del territori on hi havia bones vistes, el Consell Comarcal del Baix Camp va instal·lar-hi en tots ells una taula de paisatge. En aquesta hi ha marcats i explicats els accidents geogràfics que des del mirador poden veure's en aquell precís moment. A més, hi ha uns panells verticals on es detallen els llocs d'interès que es consideren a prop i també un mapa amb els diferents miradors del territori que es poden visitar marcats.
Tercera parada del nostre recorregut dels miradors. Ara som en un dels que hi ha a les Borges del Camp. Des d'aquí podem veure la Mola de Coll de Jou, la Serra de Llavaria i fins i tot Tarragona i Reus. La Ruta dels Miradors és una iniciativa que forma part dels plans de foment turístic de la Generalitat de Catalunya, uns ajuts amb els quals van crear àrees d'autocaravanes, aparcaments dissuasius i fins i tot una nova pàgina web, tot emmarcat en el paraigua de projectes de dinamització turística del Baix Camp. Nosaltres avui hem visitat tres d'aquests miradors, però n'hi ha gairebé una desena per tot el territori que us convidem a visitar ara que ve el bon temps. Nosaltres ens acomiadem aquí. Adéu! Gràcies, Clara, per aquestes vistes impressionants. I avui també anem fins a Prades, perquè aquests dies l'anomenada Vila Vermella està immersa en la tradicional festa de la Farigola. La celebració és una de les més participades pels vilatans, ja que el poble queda totalment guarnit de flors i colors gràcies a la feina d'entitats i particulars que ja des del mes d'octubre comencen a preparar aquesta festa. Una festa que s'allargarà fins al pròxim cap de setmana i que ja han visitat les nostres companyes Paula i Mireia Jansà. Que són bonics tots aquests carrers decorats. Avui a la Comarcal hem vingut fins a Prades per conèixer la Festa de la Farigola, una festa que dona la benvinguda a l'inici de la primavera i que decora els carrers del poble ple de flors i colors. A més, normalment es fa durant un cap de setmana i enguany, com a novetat, ho han allargat uns dies més fins al proper diumenge, dia 5 de juny. I com no podia ser d'una altra manera, si venim fins a Prades per parlar de la Festa de la Farigola, no podem marxar sense parlar amb la seva alcaldessa, Lídia Vargas. Hola. Hola. D'on neix aquesta iniciativa de fer la Festa de la Farigola? Bé, doncs ve de molt antic, que les dones anaven a buscar farigola i es posaven aquí a la plaça a fer els farcellets i guardar la farigola per tot l'any. S'ha de collir amb lluna plena, perquè així la floreta es manté, i és al voltant. Aquest any ha sigut el dia 15 de maig, i fins a les 12 del migdia. Era una festa per donar la benvinguda a la primavera, perquè començava el bon temps, i bé, per dir, doncs, l'esclat de les flors. De fet, la gent que pugui venir fins a Prades trobarà el municipi de Cap a Peus decorat de flors i colors. Sí, moltes flors, molts colors, molts guarniments, molta feina, moltes hores de feina i molts espais guarnits, molts raconets molt bonics. Fa molts anys que feu aquesta festa. Com ha evolucionat la Festa de la Farigola a Prades? Primer va començar amb el concurs de façanes i guarniment de façanes. Després ha anat evolucionant. Les façanes primer només es guarnien amb farigola. Després la gent, la imaginació, cadascú ja s'inventa coses molt diferents. I nosaltres, com a municipi, com a ajuntament, també a diferents espais, diferents materials, amb llana. I hem gastat unes 700 troques de llana per fer això. Les dones, vull dir que han treballat moltíssim. Parlaves abans del concurs de façanes, però no és l'únic concurs que feu ara. No, fem el concurs de façanes, fem el concurs de pintura ràpida, també fem el concurs de pintura infantil i el concurs d'Instagram, perquè ens hem de modernitzar i hem d'introduir les noves tecnologies, i properament l'any que ve també anunciem que en farem un d'altre, perquè sempre pensem a veure què podem introduir, què podem fer de nou, i farem el concurs de la millor vestimenta de català o catalana per no perdre les tradicions. Què significa per Prades aquesta festa? Bé, significa moltes hores de feina, molt patiment, molta gent involucrada, des dels nens de l'escola fins al grup d'avis, les associacions, l'associació de dones, tothom hi posa el seu granet de sorra, perquè si no, una festa d'aquestes magnituds és impossible fer-ho sols, no? Vull dir que és tot el poble que s'hi volca. La Lídia ens parlava que aquesta festa és possible gràcies als veïns i veïnes que col·laboren, i de fet aquí tenim unes quantes veïnes de Prades que estan per aquí prenent la fresca i que els anem a preguntar a veure com ha anat aquesta Festa de la Farigola. Quan fa que es preparen per poder fer totes aquestes guirnaldes i tota aquesta decoració? Doncs mira, ens preparem des del mes d'octubre. Cada tarda, doncs anar treballant, anar fent ganxet, i la dona que no ha pogut venir ho hem pres a casa. Aquí al local de l'Ajuntament ens reuníem cada tarda. Imagino que també és una manera de fer pinya, no?, d'estar totes juntes i de poder compartir una estoneta, a banda que comenceu a treballar a l'octubre fins al maig. És que, un munt de temps per fer tota aquesta decoració. Sí, i també és una manera de reunir-nos i passar la tarda i, mira, fer una mica de tertúlia. De fet, tenim per aquí l'Antònia, que ella ha sigut enguany amb el seu marit els guanyadors del concurs de façanes. Què és el que heu fet?
Bueno, doncs hem fet la plaça, però de la manera que era abans. Després hem fet una llar de foc, però amb els avis, català i catalana, i tots els estris que abans se posaven al foc. També la caldera, tots els estris que abans hi havia. Llavors hi havia altres treballs manuals que durant l'hivern anem anant fent allí a poquet i passem l'estona. Què suposa per vosaltres guanyar aquest concurs de façanes, que me consta que no és la primera vegada que el guanyeu? Bueno, deu ser la segona, però molta satisfacció, perquè al mateix temps pues, veure-ho, participar a la festa i molt contents. Enriqueta, abans de que marxem, a mi m'han explicat que fas una sopa de farigola molt bona. I nosaltres volíem preguntar-te per la recepta, tot i que ara ve la caloreta i potser la sopa no entra tant, mai està de més saber la recepta de la sopa de farigola. A veure, explica'ns, què és el que hem de fer? Pues bueno, és una sopa molt senzilla, però molt sana. I més tenint tanta farigola com hi ha aquí dalt als boscos, pues resulta molt bona. Bueno, pues s'agafa un casso amb aigua, sal i farigola i es posa a bullir uns 5 minuts. Mentre que en un plat posem unes torradetes de pa ben finet, escaldada amb el caldo aquest de la farigola, i un ou. Això és opcional. I un bon raig d'oli d'oliva. Molt bé, fàcil i que ens salvaria d'un sopar. Aquest només és un petit tastet de la festa de la farigola, però si realment la voleu gaudir, heu de venir fins aquí a Prades i passejar pels seus carrers. I amb la festa de la farigola de Prades arribem al final de la comarcal d'aquesta setmana. No marxem, però, sense abans recordar-los-hi que poden seguir enviant-nos les seves millors imatges al correu del programa lacomarcal@canalreustv.cat i que també poden fer-ho a través de les xarxes socials amb l'etiqueta La Comarcal o l'etiqueta Canal Reus. Els deixem amb les millors imatges d'aquesta setmana. Nosaltres hi tornem dimecres vinent. Gràcies per la confiança i que passin una bona setmana.